un petit, eh? Per algú és el líder. Però sí, mira, se'ns dona bé. Crec que hem fet un bon partit d'energia. Davant tenim un equip molt bo. Molt bo, de més cap endavant, ràpids, precisos, amb un jugador personalment, crec, com el Fabricio aquest, que no sé què fa aquesta categoria. Però estic molt content perquè remuntar-li un partit a un equip així, amb energia, els que han sortit igual. I mira, contents. Fa quatre dies tot és un drama i em sembla que anem quarts ara. Partit, a més, que van més de 3 punts, perquè, com deia, s'ha guanyat el líder, que només havia perdut un partit, perquè era un rival de tota la vida del Nàstic de Tarragona, perquè s'ha remuntat el partit, perquè el Nàstic continua amb la seva ratxa positiva de resultats. Val més de 3 punts aquesta victòria d'avui? Sí, perquè confirma que creixem. Hi ha hagut partits que hem viscut des del joc. Avui ho hem fet des de l'ordre, des de l'energia, des de no desconcentrar-nos, perquè equips així que et van desgastant d'aquesta manera en tot moment hem estat ordenats. El que hem concedit ha sigut errades individuals, però col·lectivament l'equip ha estat molt bé. I molt content per l'afició, perquè és un derbi, no és un partit més, i avui se'n van contents, i des del Castelló se'n van més tristos. Com definiries els gols de Bonilla i de Joan Oriol? Diem que el de Joan Oriol era més de portar l'escut, de Rauch, el de Bonilla, doncs una genialitat del futbolista. Com definiries aquests dos gols que han marcat el devenir del partit? El gol de Joan ha sigut molt important, perquè el 0-1 i més com ha sigut del surt ens ha deixat una mica tocats. La jugada ara comença a l'Aaron, se l'ha donat al Joan i sembla Maradona. Ha començat a driblar, a driblar, a driblar i ha dit, doncs ara xuto i l'aparco ja al costat i ens ha posat al partit una altra vegada. I Bonilla ja sabem el que és. Aquesta pilota parada que té, l'hem tret per això. Mira, hem fet dos canvis, Mauricio i ell, a Mauricio li hem fet la falta i ell l'ha executat de manera magistral. És que té un guant. El Boni, si aquest esport fos només pilota parada, seria dels millors del món, està clar. Bona. Sempre es parla nova que aquests equips juguen bonic. El Nàstic avui ha jugat molt bé, no? Per tu aquesta definició de l'equip. Sí, és el que sempre dic, que a mi m'agrada adaptar-me a tots els registres. I avui ha tocat això, perquè el rival imposava un criteri i donava molta continuïtat al joc. Però nosaltres som molt més ells. I molt ordenats, molt disciplinats, molt sacrificats, molt sacrificats. Des d'aquells partits que et donen trempera, a mi em donen trempera aquests partits, perquè no sempre s'ha de guanyar des de la part estètica. Jo valoro molt l'esforç dels jugadors. I avui ha sigut impecable i no oblidem que hem remuntat un partit davant del líder. Estava a dir que és... El Castelló ha fet un partit molt bo amb pilota i el Nàstic s'ha defensat molt bé. Ha sigut una victòria més del Nàstic de l'any passat que del Nàstic d'aquest any? Pot ser, sí. Per mi, és que a mi m'agrada guanyar. No em fa cap vergonya, ni fer-ho bé, ni fer-ho mai així. I va fer molt bon partit. O sigui que en pilota hem estat més imprecisos, perquè haguéssim pogut estar millor i forçar-los més. Però jo és que no puc reputxar res dels jugadors. Crec que hem fet el partit que sabíem que ens tocava. Sabíem que podria passar això. I que si en pilota ens costava, ells ens forçarien molt i en cap moment ens hem descomposat. Ja et dic, el que ha passat han sigut errades individuals. Sempre parlem dels noms individuals dels contraris i també s'ha de parlar dels que tenim a casa, no? Manu García ha fet una parada a Salvador a la segona part, el gol de Joan Oriol, el gol de Bonilla, que sempre que s'ho reprodueix. A tu això també et dona força, és a dir, hi ha molts bons altres equips, però nosaltres també el tenim dels millors de la categoria. Tinc la sort com a entrenador de tenir un gran vestidor i una gran plantilla. I m'ho han demostrat en moments de debilitat màxima i d'estrès màxim. Només els puc estar agraït. O sigui, jo... Podríem jugar millor, podríem jugar pitjor, però fins al final Força Gimnàstics, aquests països, s'hi deixen l'ànima i ja hauries d'estar al vestidor perquè l'esforç té premi. En un esforç té premi. Arnau. Bones, Andrés de Tarragona. Volia preguntar sobre això, sobre aquesta capacitat que té el Nàstic quan veu també contra el Logroñés, ho veiem ara, aquesta capacitat que fiquen un gol i la reacció és gairebé immediata. I no és fàcil. Perquè el futbol tot va des de les emocions. Tot va des de les emocions. Nosaltres sabíem que avui no ens podíem deixar portar pel com voltava el partit i que havíem d'estar centrats en el rendiment. I quan això ho repeteixes, ho fas, i ho fas una vegada darrere una altra, vol dir que ja tens un hàbit interioritzat. I amb això, amb aquest equip no rendeix mai. I l'última, el canvi que l'has fet a Pablo, no sé si ha sigut simplement cansament o és que s'ha deixat tornat o...
cansament, em pencant molt, ell, Guillermo, tots, i se li pujava el bíceps femoral i no, millor no arriscar ja, perquè necessitem energia. Tots els canvis ens han de donar energia. Igual que l'Eric i l'Ander ens han donat energia, perquè el Monti i el Pedro els ha exigit molt al partit, també amb els seus interiors, i després el Mauricio per al Robert, el mateix Bonilla. Els canvis ens han ajudat a guanyar el partit.